crec que la gastronomia de l'Empordà és una de les més importants que tenim a Catalunya. Val molt la pena, primera, per donar-se un gust al paladar, segona, per conèixer el territori. Tenim uns productes, jo crec, molt bons, no solament l'arròs, sinó que tenim la gamba, tenim la ceba de Figueres, la patata, la poma... Són un fruit de la terra i, per tant, és l'essència d'aquestes contrades. El mirador de Josep Pla és l'observatori privilegiat des del qual descobrir els entorns de Pals. Al nord, més de 700 hectàrees de camps d'arròs s'obren al voltant de la desembocadura del riu Ter. El cicle de la seva producció comença i acaba aquí, i segueix encara avui els mètodes tradicionals de l'Empordà. Aquesta és la garantia que ofereix la ruta gastronòmica que, Entorn de Pals, ens permet visitar i gaudir de nombroses jornades dedicades a l'elaboració i degustació dels productes tradicionals de la zona. El conjunt medieval de Pals és un indret ideal on perdre's per obrir la gana. Els seus carrers empedrats i els seus arcs recullen el passejant en un clima que evoca la història de la comarca. Recórrer els camins que envolten els antics aiguamolls i els camps d'arròs és també una bona alternativa per buscar pobles que han seguit durant generacions el procés de producció de l'arròs, des del cultiu a la sega i a l'assecatge al sol. La diferència de l'arròs de Pals envers normalment la zona més coneguda, que és la zona del Delta, és bàsicament són tres punts. Un, és el microclima que tenim aquí a la zona de l'Empordà. Dos, l'aigua del Ter, que és una aigua molt bona, amb molta duresa. I tercera, doncs la tardança a l'hora de recollir l'arròs, que en zones com a més València, el Delta, el recullen al setembre i nosaltres el recollim a l'octubre, per tant, vol dir que quan més temps està la planta al camp, més qualitat i més gustosa és. Aquí es conreen diferents varietats. La que es conrea més és el gra rodó. Podem parlar del Bahia, podem parlar del Tebre. Llavors també conreem dues varietats que són molt primaverenques. Tenim el Nembo i tenim el Loto, que es cullen abans. També l'arròs bomba, una mica el carneroli. L'arròs de Pals és un dels 7 productes gastronòmics agrupats sota la marca de garantia Productes de l'Empordà. Aquest segell vetlla per la qualitat del producte i garanteix que el procés de producció es tanca a l'Empordà segons les tradicions autòctones. Trobem així postres tradicionals com el recuit de drap, els bunyols o la poma de relleno de Vilabertran. Aquesta última és una elaborada recepta que s'ha mantingut viva a través de generacions i que farceix la poma amb botifarra, galeta, anís i ou. Altres productes de la marca són les gambes de Palamós, la ceba de Figueres o la botifarra dolça, una botifarra endolcida amb canyella i sucre de la qual es tenen notícies des del segle XIV i que es pot comprar avui a molts establiments de la comarca. I a l'any 2003 es decideix crear aquesta marca per certificar l'origen d'aquests productes i sobretot per realçar-ne la qualitat i donar-ho a conèixer a tota la població. A part, també tenim una empresa externa que ens fa inspeccions a l'any per tal de col·laborar doncs que el producte realment és de la terra i és de qualitat. I sempre que hi hagi el distintiu de marca de garantia, podem donar una seguretat al consumidor d'aquest producte. N'hi ha moltes, és de les comarques on més campanyes hi ha. Són una quinzena, alguns anys n'hi poden haver unes menys o unes més, i a més de productes molt i molt variats. Per tant, tenim la sort d'haver-hi molts productes en una comarca que és reduïda però molt rica. El molí de Pals pot acomiadar la ruta com el símbol d'aquelles tradicions que ens serveixen per recordar la qualitat de les coses ben fetes, dels productes lligats a la terra i de les receptes reafirmades generació rere generació. Els productes de la marca de garantia de l'Empordà són, sobretot, un símbol molt fort d'identitat. Ha anat sempre lligat íntimament a la vida quotidiana de la població de Pals. I un orgull de tots els empordanesos.